Contando hasta 5 es una novela, pretén ser una novela negra, una novela d'intriga, que tracta el tema de la violència de gènere, però també tracta uns altres temes, no? Sobretot, jo crec que el tema fonamental és l'amistat entre dones, no? Que crec que, a més, en una setmana com esta és molt important. I, sobretot, té una trama d'intriga, però vol, a més d'entretindre. Pretén que la gent reflexione sobre com podem tindre al nostre costat a una víctima de violència de gènere i no haver-nos adonat, no? El que passa que fins i tot que siga una amiga, una germana, una persona que coneix moltíssim, que esté patint esta malaltia, no? Esta epidèmia i que no s'adone ningú. Jo crec que és una miqueta un toque d'atenció, una crida. Aquestes coses, a banda de ser un treball, és una responsabilitat, és una vocació i que és molt important que si una persona pot utilitzar una via diferent, no? d'allò que és el treball de cada dia per arribar a un públic diferent del jurídic o del que li interessa el tema pel seu treball, que és molt important, no? I per això una mica de responsabilitat social per a fer esta crida, no? Que és molt important. Jo crec que és molt important, repetís la paraula important, però és que crec que és això el que cal fer. Jo crec que hem avançat sobretot en visualització, que la gent ja es pren seriosament el tema, que ha traspassat les fronteres de la casa, del que era l'àmbit merament domèstic, però que encara ens falta molt mitjans, en conscienciació, en especialització de tots els operadors, no sols jurídics, però que a poc sembla que estem aconseguint coses. El que cal és tindre cura que aquests últims moviments no facin que anem endarrere.